Bé, bon dia a totes i benvingudes. Per començar, mireu, aquesta nit he estat pensant que aquest matí us volia preguntar si heu dormit amb el coixinet, pensant en el d'ahir. Bueno, començarem les jornades que vam iniciar ahir donant la benvinguda a la Pilar Rueda Carcelén i a la Glòria Jové Monclús, amb les que iniciarem les comunicacions Una escola de vida per la vida. Començarem amb el primer art, que és l'art d'estimar, el treball de les emocions. La ponent és la Pilar Rueda Carcelén. La Pilar és Premi Extraordinari i és diplomada en mestra d'Educació Infantil i llicenciada en Psicopedagogia per la Facultat de Ciències de l'Educació de la UDL. També és premi en el Màster Oficial d'Investigació Educativa i té el Màster d'Educació Emocional en les Organitzacions per l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Lleida. Ha col·laborat en diversos projectes d'investigació vinculats al GROP, del Departament de Pedagogia i Psicologia de la Facultat de Ciències de l'Educació de Lleida i de Barcelona i actualment du a terme la tesi doctoral, l'elaboració i avaluació d'un videojoc educatiu com a eina per a la millora del benestar emocional i social i és professora de la Facultat de Ciències de l'Educació de Lleida. Pilar, com vulguis. Muchas gracias, Fanny. Bien, pues para empezar la ponencia de hoy, quiero agradeceros a todos que estéis hoy aquí, en especial a todos los organizadores, ¿no?, que han hecho posible estas jornadas. Y creo que compartimos algo muy especial, compartimos esa pasión por educar y compartimos esa pasión por educar en la educación, ¿no?, en la educación emocional y en la educación infantil. Cuando tuve que preparar este PowerPoint, me pregunté cómo podía focalizar la atención en todo lo importante, cómo resumir en 25 minutos lo que era la clave y la esencia de la educación emocional y llegué a una conclusión. Llegué a que la educación emocional nos explica, a que la educación emocional se siente. Y eso es lo que vamos a hacer. Para sentir, os he propuesto una pequeña actividad, una dinámica de 3 minutos solamente, pero que van a iniciar toda la secuencia de después. Es la clave para después comprender todas las competencias emocionales que voy a explicar. Entonces, bueno, ¿estáis preparados para empezar? ¿Queréis empezar a sentir? Bueno, pues estas imágenes tienen un significado. Todas son bonitas, todas son alegres, todas son de niños. Pero cada uno de vosotros seguro que sentís algo diferente, pensáis algo diferente y seguro que actuaríais de una manera muy diferente si estuvierais ahora mismo allí con esos niños. Os voy a dejar 2 minutos para la reflexión, acompañados de música. Si queréis podéis anotar, podéis pensar, como queráis. ¿Qué es lo que os hace sentir, no? Ver a una mamá embarazada, con la mano a lo mejor del hermanito, ¿no?, que van a hacer. Ver a un niño feliz en plena naturaleza, disfrutar de la armonía. Ver a una niña descubriendo su entorno, preguntándose ¿qué es ese juguete? ¿Qué pasa ahí dentro? ¿Por qué no lo puedo tocar? O una niña que no sabemos qué le pasa, pero desde luego algo siente, está sintiendo un abrazo de esos 2 niños y la mirada de esa niña. Y esta niña un poco más mayor, pero que está jugando en una piscina de bolitas de colores. Y luego unos niños trabajando en equipo o jugando o estando todos juntos alegres. Y otra imagen parecida. Bueno, pues ahora os dejo 1 minuto para que reflexionéis y para que sintáis.
siento cortarlo así de golpe, deprisa. Pero, como ya he dicho anteriormente, no son 25 minutos que tengo que reflejar la esencia de lo que para mí es la educación emocional, ¿no? De lo que sentimos que es la educación emocional, de lo que creemos que es la educación emocional. Y quería primero que lo sintierais así con la música para reflexionar en lo siguiente. Hemos visto imágenes positivas que nos transmiten emociones positivas. Pero, ¿qué pasa si sentimos emociones negativas? En un principio, cuando preparaba el Power, pensé en esta, ¿no?, que es la envidia. Pero ayer, Montserrat me demostró que esta refleja mucho más lo que es la envidia. Entonces, bueno, digo, la tengo que poner en el PowerPoint porque realmente una imagen vale más que 1000 palabras. Algo real es mucho mejor que un dibujo y, por supuesto, a la hora de trabajar las emociones, si se pueden trabajar con la vida real y con el ser humano, con nuestros compañeros y con nosotros mismos, ¿para qué vamos a hacer actividades con fichas? Pues bien, para trabajar la educación emocional, básicamente tenemos que hacer referencia a 5 competencias, que son las 5 competencias del GROP, del Grup de Recerca en Orientació Psicopedagògica, que están muy relacionadas con las inteligencias múltiples de Gardner, ¿no?, sobre todo con la inteligencia intrapersonal y la inteligencia interpersonal. Estas competencias son las siguientes: conciencia emocional, van así, unidas, una detrás de la otra, conciencia emocional, la segunda, regulación emocional, la tercera, autonomía emocional, la cuarta, competencia social y la quinta, habilidades de vida y de bienestar. Estas son las competencias básicas. Después hay otras más específicas, pero estas son las competencias generales de la educación emocional. Vamos a ver una a una. Conciencia emocional. ¿Qué es conciencia emocional? La conciencia emocional, simplemente y a la vez muy difícil, es ponerle nombre a lo que sentimos. ¿Y cuántas veces hemos dicho, ¿cómo estás? Mal. ¿Cómo estás? ¿Cómo te sientes? Mal. Vamos a empezar a hablar con propiedad de lo que sentimos. Mal seguramente sea sinónimo de estoy nervioso, estoy triste, estoy avergonzado, estoy enfadado. Ponerle nombre a nuestras emociones va a ayudar muchísimo después a poderlas regular. Y esa regulación es la clave después para las otras 3 competencias. Y en educación infantil vamos a hacer mayor relevancia, mayor referencia a estas 2, la conciencia emocional y a la regulación emocional. ¿Cómo se puede trabajar en un aula? Desde luego, como hemos dicho, hay muchísimas actividades, desde fichas hasta expresiones con los propios niños, con los propios adultos, pero también con cuentos. Es un momento maravilloso de trabajar la conciencia emocional con cuentos, con los recursos pedagógicos, con cuentos, con películas. La regulación emocional. Bueno, la regulación emocional es ir un paso más allá. La regulación emocional es un proceso. Es un proceso que consiste en llegar a un estado diferente al que estábamos antes. Y este es el proceso de regulación emocional creado por la profesora de la Facultad de Educación, Gemma Filella, que nos dice cómo tiene que ser un proceso de regulación emocional. Por ejemplo, si estamos enfadados, hay una situación conflictiva. El primer paso es ser conscientes de que estamos enfadados, percibir, reconocer esa emoción en nosotros mismos. Si no sabemos que estamos enfadados, no podemos después regularlo. Segundo paso, parar. Si somos conscientes de que estamos enfadados, paremos, porque si no, nuestra biología humana nos hará actuar a lo mejor de una manera poco adecuada por no pensar antes. En cambio, si pensamos, si llevamos a cabo este proceso, será más fácil después llegar a una respuesta asertiva. ¿Sí? Pero ya digo que en educación infantil lo más importante es el primer paso, la conciencia emocional, y el segundo paso, poder llegar a parar, ¿sí?, y después reflexionar. Pero bueno, primero conciencia emocional y después el semáforo, parar y respirar. Luego el tercer paso y el cuarto ya se trabaja a lo largo de toda la vida y se está poniendo en práctica este proceso ahora mismo en las escuelas de primaria, en las escuelas, pero en la etapa de primaria, y en los institutos en secundaria. Y también se está llevando a cabo en empresa, pero ya digo que a nivel de educación infantil nos centraremos solamente en la conciencia y en el semáforo. ¿Por qué es importante este proceso de regulación emocional? Para tener una autoestima equilibrada.
¿Qué significa tener una autoestima equilibrada? Ser competentes en este siglo XXI, que no por eso competitivos. Para mí es eso tener una autoestima equilibrada. Para mí es poder llevar a cabo alguna actividad o poder estar con una persona o poder estar con un grupo de personas haciendo lo que más nos gusta, pero sin necesidad por ello de hacer daño al prójimo. Entonces, claro, estamos también en un mundo, en el siglo XXI, de cada vez existe más especificidad, ¿no?, en los trabajos. Hay muchísima más información, hay muchísimo acceso a esa información, por lo tanto, hay que aumentar esa capacidad crítica de los alumnos, de los niños, de los hijos, y hay que ayudarles a ser competentes y no por eso competitivos. Y ahora es cuando digo que la autoestima precisamente nos ayuda a seguir intentando y a seguir luchando por nuestros sueños y a poder ser resilientes ante la frustración. Porque parece que el éxito sea algo continuo, parece que el éxito sea algo que nos venga dado, ¿no? O sea, pues una cosa detrás de la otra, y realmente el éxito solamente es la capacidad que tenemos de resolver nuestros conflictos, de afrontarlos, de resolverlos y de seguir adelante sin tener ese sentimiento de frustración que nos llevaría a lo mejor a desistir de nuestros sueños. Y eso se consigue con una autoestima equilibrada, y eso se consigue con una regulación emocional adecuada, y eso se consigue con conciencia emocional. Finalmente, unas habilidades de vida. ¿Para qué? Cuando ya conocemos nuestras emociones, cuando ya somos capaces de enfadarnos, pero dar la respuesta adecuada a ese enfado, conmigo mismo y con los demás. Cuando tenemos una autoestima y somos capaces de trabajar de una manera competente y no competitiva con nuestros compañeros y con la gente de nuestro alrededor, ¿qué conseguimos? Conseguimos aumentar nuestro altruismo, ¿no? Nuestras ganas de dar a los demás, nuestras ganas de no solamente ser felices, sino también de hacer felices a los demás. Bueno, pues estas son las competencias emocionales. Tenemos mucho trabajo para empezar desde chiquitines a potenciarlas. ¿Para qué educamos? Pues educamos para que nuestros alumnos o hijos sean seres humanos buenos, sean felices en la vida y, sobre todo, que vayan felices a la escuela, estén donde estén, que sean felices, que no estén deprimidos. Y los profesores, los maestros y los padres tenemos un gran reto. ¿Cuál es el reto del siglo XXI? Del docente perfecto. ¿Qué necesitamos? Necesitamos, sobre todo, potenciar esa capacidad crítica en el niño, para que detrás de tanta información, detrás de tanto acceso a las nuevas tecnologías y a tantos canales de inputs y outputs, puedan tener esa capacidad crítica para discernir, ¿no? Y saber lo que se les da bien, lo que no, y lo que quieren y lo que quieran y lo que no. O sea, capacidad crítica, sobre todo, desde el principio. Y también postergar la recompensa. También estamos en un mundo de la inmediatez, que es lo que digo, que todo lo que tenemos, con un solo clic, podemos tener acceso desde casa. Entonces, si estamos en un mundo de la inmediatez, que antes costaba mucho conseguir las cosas y ahora nos lo traen a casa en un minuto, tenemos que enseñarles a los niños a saber esperar. Porque ese saber esperar será lo que le ayudará después a tener más confianza también en sí mismo y más constancia para conseguir lo que quiere. Lo veremos esto también un poco más adelante. ¿Qué pasa con las redes sociales? ¿Qué pasa con las redes sociales? ¿Por qué esa capacidad crítica? Claro, necesitamos esa educación emocional, esa conciencia, esa regulación, esa autoestima, para ser capaces y decirle al lobo, ¿somos amigos en Facebook? Bueno, pues vamos a hablar, por lo menos vamos a hablar, vamos a ver también si podemos llegar a un acuerdo
porque ella todavía, Caperucita aquí, no sabe que el lobo es malo. No sabe, simplemente se encuentra por el bosque y dice el lobo, hola, somos amigos en Facebook. Claro, aquí puede actuar Caperucita de muchas maneras. Con una autoestima equilibrada, puede decirle, a mí no me suena, pero bueno, me gusta más conocerte en persona, mejor que en Facebook. Cuéntame, ¿quién eres? ¿Quién eres? ¿Qué haces? ¿Podemos compartir algo? Entonces, bueno, y aquí es cuando empiezas a conocer al lobo realmente, ¿no? A veces si no tenemos estas conversaciones profundas, no podemos llegar a conocer a la persona al 100%. Por eso es importante que las nuevas tecnologías, que hoy en día se tienen tantos amigos, ¿no? Pues sí que facilita la cantidad, pero no facilita la calidad de esas relaciones. Entonces, es bueno tener amigos, pero sobre todo cuidarlos en el sentido de cuidarlos en presencia, de sentirlos, ¿no? No solamente de tenerlos. Y también aumentar esa capacidad crítica para que los niños vean que una versión del cuento puede ser muy relativa, depende de quién la cuente. Por ejemplo, el lobo siempre será malo si solo escuchamos a Caperucita. Y está muy bien que potenciemos alternativas diferentes a los tipos de respuesta y cierta creatividad a esos cuentos, a esas películas, poniéndonos en el lugar de los personajes y pensando cómo se puede llegar a sentir esa persona o ese personaje. Claro, no es lo mismo desde la versión de Caperucita que desde la versión del lobo, y seguramente que el de la abuelita tampoco, ni del cazador. Entonces, bueno, ¿por qué no potenciarlo desde allí también, esa educación emocional? Y bueno, y para ir terminando, decir que la educación emocional en un iceberg, ¿no? Con la metáfora del iceberg, el iceberg como persona, la educación emocional es aquello que no se ve, pero es aquello que se nota. Es aquello que los seres humanos te lo notan, se percibe. Y por eso, más que enseñar con contenidos la educación emocional, se tiene que enseñar con el ejemplo, con vuestro currículum oculto. Como sois, vuestros niños os verán, y os imitarán, tanto a vosotros, a los padres, a todo su contexto, a sus compañeros. Los niños absorben lo que ven. Entonces, la educación emocional recae en esto, en el ejemplo. Y como dice una persona que aprecio muchísimo, ¿no? Y que me ha enseñado lo que de momento estoy aprendiendo, es que la educación emocional, al fin y al cabo, se basa en amor, que amor es seguridad, es confianza, en límites, en saber decirle no al niño, porque decirle no, al fin y al cabo, no es castigarlo. Le estamos haciendo un favor cuando le decimos que algo no está bien, porque le estamos enseñando cómo está el mundo. Y al fin y al cabo también constancia, porque no podemos actuar un día siendo muy autoritarios, otro día siendo muy permisivos, otro día siendo muy asertivos. Lo importante es ser siempre constantes y siendo nosotros mismos e intentando mejorar siempre día a día, y que la educación emocional es algo que dura siempre y toda la vida. Con que, bueno, para terminar, decir que es importante esta etapa de educación infantil, porque a los niños hay que enseñarles sobre todo lo que es el amor y lo que es la verdad, antes que enseñarles a leer. Muchas gracias. Gràcies, Pilar. Comentar-vos que la Pilar conduirà la taula de debat l'art d'estimar i el treball de les emocions a l'aula de videoconferències, que és la primera que teniu al sortir davant, a la sala, on es presentarà l'experiència de l'Escola Bressol El Gegant del Pi a l'Escola Bressol Vivenciem les emocions per la Meritxell Pedrol. Ara hi haurà un petit canvi. De seient i passarem al segon art, que és l'art de créixer junts, l'escola inclusiva. Fes. Sí? Vinga, doncs. La Glòria Jové Monclús
És mestra, pedagoga i doctora en Ciències de l'Educació per la Universitat de Barcelona, professora de la Universitat de Lleida a la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social, on s'ensenya, s'aprèn i es du a terme la formació de mestres des d'una perspectiva crítica i creativa a través de l'art i en especial de l'art contemporani. I també és coordinadora del Màster Interuniversitari d'Educació Inclusiva, situat en el marc del projecte EducaArt Espai Híbrid, un projecte de treball en xarxa entre la Facultat d'Educació, els centres educatius i els contextos culturals del territori. Glòria, quan vulguis. Bé, bon dia a tothom i primer que tot agrair a la Fanny, que no ens coneixíem, tot i que treballa a 5 quilòmetres del meu poble, de Seròs, treballa en Daytona. Gràcies per la presentació i gràcies a la gent que heu organitzat això, perquè no és fàcil organitzar aquests events i sobretot a la gent que heu vingut, perquè tampoc és fàcil que la gent vingui. Llavors, per tant, estem tots molt bé en aquest sentit. Bé, jo agrair també que se m'hagi convidat i que se m'hagi permès poder parlar ara 25 minuts, però sobretot l'estructura que hem creat des de l'organització, que ha sigut que després la taula de debat continuï en una escola bressol, en el meu cas, i per tant també ha sigut una oportunitat per conèixer l'escola de bressol de Balàfia, que després conduiran. Per tant, penso que el que també és molt interessant d'aquestes trobades és que la pròpia trobada, la preparació de la pròpia trobada també genera trobades, que és aquest treball en xarxa, espai híbrid, digueu-li com vulgueu. Quan me van proposar si volia participar, com soc coordinadora del màster d'educació inclusiva i aquestes coses, em van dir educació inclusiva. I llavors jo vaig donar el títol i la Carme em comentava, ostres, semblava com si no tingués massa relació. Ara entendreu per què treballem amb l'art per l'educació inclusiva. Comencem, me presento jo, però si veieu, aquí posa equip docent, estudiantat del grau de mestres, perquè sense l'equip docent i sense els meus estudiants jo no faria el procés que faig. Per tant, aquest és el primer missatge una miqueta que us volia transmetre. Ahir ens van dir que teníem unes lleis molt potenciadores, que tenim un currículum molt potenciador, però hi ha moltes dificultats encara. Per tant, jo situo la clau al mestre i em dedico a la formació de mestres. Aquest pedagog és Manuel Bartolomé Cosío. Aquest pedagog és de començaments del segle XX. Ell va estar molt relacionat amb l'Institut Lliure d'Ensenyança i al començament del segle XX va haver, el 1907 concretament, Ramon i Cajal li donen el Premi Nobel i ell, en lloc d'anar-se'n a fer bolos pel món, que potser també en va fer, fa una opció molt clara de compromís social de pujar el nivell cultural del país. En aquell moment l'índex d'analfabetisme a Espanya i a Catalunya era de quasi un 60%. Anaven a l'escola menys de la meitat dels nens. I llavors creen la JAE. La JAE era la Junta de Ampliación de Estudios i van becar a mestres de primària, de secundària i d'universitat un any a l'estranger, amb un compromís molt clar, que al cap d'un any tornessin i ajudessin a millorar les escoles, els instituts i les universitats del territori. Igualet que ara. Per tant, penso que és important anar a la història per dir en aquell moment els mestres van agafar un compromís social. Aquí a Lleida tenim el moviment Batec, gran desconegut. El moviment Batec va ser el que va introduir les tècniques Freinet a Espanya. I van ser mestres dels pobles que reunien perquè volien els diumenges. La primera reunió va ser Térmens. Bé, per tant,
poso aquesta cita que diu format maestros, aumentar los maestros, gastat en los maestros. Diu, yo señores confieso que tengo una fe incrementable en el maestro. Dadme un buen maestro y él improvisará el local de la escuela sin falta, él inventará el material de enseñanza, él hará que la asistencia sea perfecta, pero darle a la vez la consideración que merece. Però aquí, permeteu-me, aquesta és una clau de Chema Madoz. Ell porta una corbata, aquest quadre està pintat per Sorolla i ell porta una corbata, però m'he permès crear una alegria de les meves i li he posat, Chema Madoz, no sé si el coneixeu, és un fotògraf molt interessant, contemporani, i llavors aquesta clau li he posat de corbata, perquè per mi la clau està amb el mestre i per tant som els que estem aquí. Quina responsabilitat social tu agafes envers el que tens a davant? Hi ha moltes altres coses, però aquest és important. Per tant, em situarem a això i em situaré... Avisa'm del temps, perquè soc una mica així d'això. La idea és, el món canvia i tots compartim la necessitat de canvi, però ens costa molt el canvi. Per què costa tant fer coses diferents? Si es fan, queden com a activitats puntuals. I per què costa tant la seva continuïtat? Tots els que estem aquí, sí, canviar, però resulta que tots costa molt. Això, Sharp i Green, ja l'any 75 van fer unes investigacions i van veure el per què passa quan tu te poses a fer de mestre. Doncs quan tu te poses a fer de mestre, ens poden molt els models que hem tingut com a alumnes. Imagineu-vos. Som una professió que des dels 3 anys hem tingut mestres a davant, que és el que comentava una miqueta de la Pilar, la coherència entre el que som i el que mostrem, entre el que diem i el que fem. Hem tingut models des de 3 anys. Per tant, 3 anys o abans, ara abans, per tant, se'ns posa molt en joc aquests models. A no ser que a la formació inicial se creen estructures per tant de fer-los explícits i se busqui nous models per tant de deconstruir-los i reconstruir-los. I això és el que intentem fer. Però què ens passa ara? Doncs nosaltres, fixeu-vos, i aquest és un quadre del George Perec, si us hi fixeu al mig hi ha un quadre gran, que ho veieu? Que és el mateix que el quadre gran. I al mig un quadre gran, que és un quadre més petit que és el mateix, que és el mateix, que és el mateix. Això és una novel·la del George Perec, un literat francès, que el que plantejava era que a dins de cada quadre era igual a aquest quadre però hi havia una petita variació. I la novel·la el que planteja és que la gent quan veia el quadre anava a mirar quina petita variació hi havia cada vegada. Però acabava dient, potser estem en un món condenat a la repetició infinita dels nostres propis models? I aquí us he posat altres obres d'art contemporani. Aquesta és la Casa d'Almasses, per exemple, de Cervera, que es va fer una intervenció amb persones amb discapacitat i un centre de secundària, on veieu que anem a la repetició infinita dels propis models. Els meus estudiants, per exemple, fan aquesta reproducció de dir què m'està passant quan vaig a pràctiques. Jo dic, això no ho vull fer, però ho faig. Moltes vegades us deu passar, que dius, ostres, ja hi torno. Bé. Aquest, per exemple, és un joc que vam estar a Winchester amb un intercanvi i tothom feia mòbil i vam agafar aquesta. Són jocs d'aquestos que fem. Molt bé. Més jocs. Jo us recomano molt Gregory Scott. Si us mireu Gregory Scott a Vimeo, és un artista que agafa un quadre, Pollock, el que sigui, i el va deconstruint. Entra, surt del quadre i per tant aprèn a mirar des de diferents perspectives. Tot això per què? Per què us poso tot això? Doncs primer per reflexionar que encara que vulguem fer alguna cosa, de vegades en fem d'altres i no som conscients que les fem. Per tant, des de la facultat, hi ha gent que ens creiem agafar la formació de mestres o formar els mestres per la creativitat com a pràctica i compromís social. Després, amb les persones que continuarem després, elles us mostraran magistralment el procés que estan fent com a mestres. Moltes vegades, aquí donem atribucions de que els nens no creixen, aquestes famílies, aquests nens, oi, ara no fan...
I nosaltres, què fem cada dia per millorar el que tenim a davant? Per tant, arribat a aquest punt, ja fa 7 anys que aprenem, ensenyem i ens comuniquem a través de l'art contemporani en formació de mestres. La idea és creativitat pràctica i experiència com a base de la didàctica. La pregunta que sempre em fan és per què a través de l'art? Perquè l'art ens permet obrir mirades, ens permet veure les coses d'una altra manera. Aquesta és una exposició que va haver a Panera de Marina Núñez, algú de vosaltres possiblement la va treballar, i veieu que a l'ull hi ha moltes possibilitats de mirada. Per tant, es pot fer amb altres coses que no sigui l'art? Doncs possiblement, però nosaltres ho fem a través de l'art. No és l'únic. Després me sembla que les intervencions de després també donen molta importància a això. Però nosaltres, el nostre camp d'investigació és que des que treballem amb art passen altres coses. Els nens passen, però sobretot passen els mestres. Perquè si passen els mestres, passaran als nens i a les famílies. Si no mos passen els mestres, possiblement no passin als nens i a les famílies. Per tant, nosaltres treballem amb treball en xarxa amb tots els recursos comunitaris i aprofitem les exposicions que hi ha a la ciutat, l'ambient cultural que hi ha a la ciutat, perquè volem que els nostres mestres visquin el territori, aprenguin a estimar el territori, perquè si ells ho aprenen, quan estaran treballant a l'escola infantil, a primària, a secundària, ho faran. Nosaltres no volem dir-los, heu d'anar als museus i no anar-hi, no, sinó que ho fem. És la coherència aquesta. Aquí és Panera, us he posat Panera perquè nosaltres treballem molt en Panera, possiblement algú de vosaltres pugui estar representat per aquí, perquè sé que les escoles bressol teniu projectes amb ells. I aquesta seria una altra vegada la clau, l'art contemporani com a generador de projectes en formació inicial de mestres. Us poso d'on vam partir. Nosaltres, l'any 2006-2007, a l'Escola Príncep de Viana de Lleida, vam començar a P3, al 2001, un programa preventiu que és el projecte Albert. I llavors vam tindre un encontre en Panera i a partir dels robots, que d'aquí 15 dies hi ha el congrés híbrid sobre tecnologia, arts, ciències i educació i precisament presentem aquest projecte. Amb aquest projecte va haver una coincidència que treballaven robots a Panera i nosaltres vam anar a veure la pel·lícula Robots. I llavors, per tant, vam començar a treballar junts. Molt bé. Quan vam començar a treballar a través de l'art, nosaltres l'únic que érem capaços de fer, els mestres de Príncep de Viana i jo mateixa, era aquesta imatge que veieu aquí. Agafàvem Van Gogh i fèiem Van Gogh. Perquè moltes vegades la concepció que hi ha de què vol dir aprendre a través de l'art és això, agafo Picasso i faig Picassos, agafo Dalís i faig Dalís, el que sigui. Que això, vam començar així. Què ens ha anat aportant treballar amb art contemporani, sobretot amb la xarxa, donant molt suport a la xarxa? Us poso un exemple d'un treball final de grau que es va fer a les escoletes de Menorca. Sabeu que a Menorca hi ha molta tradició amb les escoletes, hi ha el Vicenç Arnaiz, que és una de les persones capdavant, i llavors el Vicenç ens vol practicants nostres, perquè li agrada, en aquest sentit. I llavors la Sara estava de pràctiques allà, a les escoletes. I el que vam plantejar al seu treball final de grau és com l'art contemporani ens ajudava a expandir les propostes curriculars i a expandir el que nosaltres érem capaços de fer. Llavors, el que va fer la Sara és, ella arriba a pràctiques en un lloc i observava el que hi havia a l'escola. Us dic la metodologia perquè la pugueu aplicar vosaltres. És a dir, ara vosaltres el dilluns arribeu a la vostra escola i dieu, què hi ha a l'escola? Què hi ha penjat? Què hi ha per allí? Doncs ella va veure aquests pops penjats. Eren la classe dels pops i va preguntar com se van fer aquests pops? Diu, els va fer cada família, se va involucrar la família. És a dir, que els conceptes pedagògics estaven molt ben resolts, ho enteneu? És a dir, era la classe dels pops, es va involucrar amb la família, van fer uns pops amb la família i tal. Però aquests pops estaven a dalt de tot, penjats. Per tant, els nens no els podien manipular. Llavors, què va fer ella?
va agafar aquesta proposta d'Ernesto Neto, que després també l'escola de Balàfia va coincidir, que també us presentaran. Ernesto Neto és un artista, això si heu fet cursos amb Javier Abad, ell ho treballa molt, aquest tipus de metodologia. Llavors són mitges que tenen diferents textures. Per tant, què van fer? Seguint amb el mateix procés, cada nen va portar les textures que va voler. Passo molt ràpid. I els mitjons, o el que va voler, seu, propi, del nen. Per tant, van començar a lo que seria omplir aquests mitjons de textures i de tot. Tot això és molt experimental, però què va passar? Fixeu-vos que es va posar per treballar la multisensorialitat, però mira què fa aquest petitet d'aquí. Quan això es posa fora, es tira, i per tant, ni olora ni fa res, ho enteneu? Perquè moltes vegades, per què us ho dic això? Perquè moltes vegades creem un context, perquè oloren, perquè toquen, i què fa el nen? Doncs això és molt important, observar el que fan els nens. Encara que tu creguis que allò potenciarà una cosa, observa el que fan. Perquè segurament te portarà per canals, per llocs que tu a la millor no t'havies ni imaginat. Les famílies. A la llar d'infants hi havia aquesta part on hi ha cada família. Això pot ser bastant comú a diverses llars d'infants. Però què passa normalment quan demanes una foto de família? Què us porten? Posando. Que sí? Clar, llavors dius, home, ja l'he treballat la família, ja la tenim allà, què podem fer? Doncs mira, això és el que ens aporta l'art contemporani. Joel López Beltrán fa una exposició no de famílies posant, sinó de vida quotidiana. Per tant, les mestres decideixen demanar la vida quotidiana als seus pares, amb els nens. I per tant, transformem allò de famílies posant-ho a la vida quotidiana. Recordeu ahir que deien la importància de la vida quotidiana i donar valor a la vida quotidiana. Vaig ràpid. Per exemple, aquest altre, arribem a una escola i trobem espai d'art, això ens ho podem trobar, o ara fem art. Faig referència a la calaixera de Curro Claret, tot compartimentat. Ara fem art, ara fem... La vida no és això. Llavors, què vam fer? Per exemple, aquí al menjador hi havia aquestes lletres, espais de menjar. Doncs tenim Àlex Truchú, per exemple, que ens fa lletres amb espaguetis. Per tant, transformem coses, fem que l'art estigui, l'estètica tot arreu. Després me sembla que l'aportació de després, que esteu per aquí, que sí? Doncs l'aportació de després me sembla que podrà complementar tot això. Bé, aquest seria més espai de psicomotricitat, m'ho passo ràpid, i, per exemple, aquestes són obres del Boltanski, on hi ha roba, molta roba. Això ens va portar a treballar els sentiments de pertinença de la roba amb ells. Quan eren petits, quan són més petits, quan no. I després el treball de la universitat, que aquest any per exemple estem treballant tot el tema de lectoescriptura a partir de les samarretes, perquè els dic, obriu l'armari i busqueu les lletres. On estan les lletres avui en dia? Si Maria Montessori tornés, no faria els materials que fa ara. I potser no ho sé ella, però potser no ens caldria gastar massa diners en materials que fa ara, perquè les lletres les tenim a les samarretes, les tenim a l'armari. I per tant, com aquest treball amb samarretes a la universitat, a dues persones que estan treballant i que venen a classes, tot i que estan graduades, venen a classes a la universitat, els hi fa expandir al seu entorn el treball. I per exemple, fulles, arriba la tardor, multisensorialitat, d'això també en parlaran després, però on n'hi tenim de fulles? En tenim pel món, però n'hi ha de nevades, n'hi ha de poemes visuals del Brossa, de Chema Amador, n'hi ha moltes de fulles.
I això ens porta a concretar propostes multisensorials que vulguis. I de vegades entrem en alguna aula que cada nen ha pegat una fulla al paper, tota igualeta. No sé si val la pena això al segle XXI. Per tant, us he posat aquest poema visual que és del germà de la Violeta Parra, Nicanor Parra. Si us hi fixeu, diu el orden de los factores. Doncs estan vestits i la roba interior està per damunt de la roba. Ahir agafo una cosa de la Montserrat que deia els nens han d'experimentar recerca de noves sensacions. Sabeu com va posar la imatge de la seva filla? Relació amb els objectes de forma diferents, joc simbòlic, possibilitats diferents, però clar, ens referim als nens. Doncs jo això els hi demano als meus mestres i us encoratjo a que ho feu vosaltres. I com ho fem? Doncs ho fem amb un bròquil. Ho treballem amb un bròquil romanesco. Llavors, apareix a la classe un bròquil a la facultat. Perquè clar, fixeu-vos el que hem dit abans. Espera, ara com tiro enrere? Sí, ai, perdoneu, per anar enrere? Així. Veieu? Experimentació, recerca de noves sensacions, relació amb objectes diferents, jocs simbòlics, possibilitats. Però i els adults? Ho demanem als nens, però i nosaltres? Arribo amb un bròquil a classe i per molts companys de la meva facultat no estic gaire equilibrada. I per molts alumnes tampoc estic gaire equilibrada. I quan el bròquil arriba abans de Nadal com a felicitació de Nadal i se'n va a casa i se'ls diu poseu a la plaça pública a la taula de Nadal, hi ha pares que diuen estem molt malament a la facultat. Potser algú de vosaltres ha sentit una professora a la facultat els dona un bròquil. Per què el bròquil? Doncs mireu, hi ha un concepte que es diu alteritat del Levinas. Tu has de descobrir l'altre, has de descobrir que l'altre existeix i que tu et construeixes amb l'altre. No té res a veure amb empatia. I perdoneu-me una expressió dels lacanians. Diu, l'empatia t'has de posar al lloc de l'altre i els lacanians diuen, si em poso al lloc de l'altre, on queda l'altre? Per tant, l'alteritat és l'altre existeix. I com existeix l'altre, jo em construeixo en base a l'altre. I a la vida, si l'altre no t'agrada, el pots esquivar. Però a l'aula te toquen els nens que te toquen. Per tant, tens un compromís amb l'altre. Jo els dono un bròquil i els faig dialogar amb el bròquil. I diuen, Glòria, com hem de parlar amb un bròquil? Dic, doncs si parles amb el bròquil parlaràs amb qualsevol nen i amb qualsevol família. D'acord? Bé, com ho fem això? Primer que tot és el bròquil romanesco, els hi dono un trosset de bròquil, primer apareix el bròquil, treballem els fractals, el concepte de fractalitat, tinc 5 minuts encara, no sé. El concepte de fractalitat és molt interessant. Si us hi fixeu, el bròquil romanesco, el concepte de fractalitat és que tendeix a l'infinit i tendeix a l'autosimilitud, a la repetició, i per tant aquest infinit és molt important, és molt bell, és molt bonic, i el que faig és donar-los un trosset a cada un i els faig observar el bròquil. Recordeu ahir la importància de l'observació. Observar el bròquil i dibuixar-lo. Quin era un dels principis de l'escola nova? La importància del dibuix, perquè el dibuix te n'adones dels detalls. Per tant, els faig dibuixar amb dibuix i amb el llenguatge que ells vulguin, perquè hem de treballar diferents llenguatges, per tant, el que vulguin. Aquest és el meu pare, que és el que fa els bròquils, perquè, clar, com tinc tants alumnes,
Ho enteneu? Ahir la Montserrat posava els fills, els nets, jo poso el pare, té que estar molt enganxat, té que tenir algun problema així encara, però bueno, és igual. Però pobre mos fa els bròquils, perquè clar, com tinc tants alumnes i tants grups, ha de conrear molts bròquils. I el planter val diners, llavors clar, ell fa, com pot ser? I ara els has de donar i no me'ls hem de menjar, aquesta gent pagesa, i clar, des que sap que el poso a les fotos mos fa els bròquils que vulguem, per tant és tot un procés. Bé, aquest any com va aparèixer? Cada any apareix el bròquil, els alumnes hi ha una cultura de centre que ho saben i diuen, hi ha un perfil Facebook que és bròquil romanesco, vull dir, us podeu afegir, sí. Doncs, i aquest any hi havia un grup d'alumnes que va fer un projecte de WhatsApp, per tota la idea aquesta de aquest Déu que estem fent a les noves tecnologies. I llavors, què va fer aquest grup? Va crear el bròquil romanesco i va agregar a tots els alumnes de primària. Tots els alumnes de primària feien, Glòria, què ets tu? Jo no tinc Facebook, jo no ho soc. Per tant, vam crear tota aquesta... Llavors va aparèixer el bròquil a la classe. Veieu que estan amb els ulls tapats, per tant va aparèixer de forma totalment tàctil. Això també és un dels principis de l'educació inclusiva, que és el rebot inclusiu. Allò que és necessari per un nen cec és bo per tots. Amb un nen cec és important que toqueu, però és important per tots. Per tant, tot aquest concepte de multisensorialitat. Apareix el bròquil tots amb els ulls tapats i després l'havien de tocar, jo el vaig cunyar, l'havien d'olorar, inclús ho vam tastar. Penseu que hi havia més del 50% de la classe que mai a la vida havia provat el bròquil. No, comprovat, Ojo, Bueno, què mos va passar? Fixeu-vos-hi, com estàvem a les fosques i tot era multisensorial, a dalt, això no estava buscat, jo no ho vaig programar això, a dalt al trebol se fa això i diu, hola, com és conegut aquest bròquil romanesco? Com les muntanyes de Montserrat. Per tant, vam començar a fer relacions. I llavors ells, a part de dibuixar, han de dialogar amb el bròquil i han de fer relacions. Ja veureu per què, no perquè se'n va la pinça, sinó veureu per què. Llavors la Joana Vidal, ella diu, per mi les muntanyes de Montserrat són un indret qualsevol. Entenc que una persona de l'altra punta del món no se li hagués acudit fer aquest tipus de relació, però ella viu a prop. I la Berta, que viu a Súria, doncs ella es va fer un pin, que el porto aquí, que el va titular Lo Bròquil, perquè en l'activitat del bròquil va unir Lleida amb Súria, perquè ella era com dicotòmic, venia a Lleida a estudiar, a Súria el seu lloc. Això per un futur mestre és importantíssim, perquè jo quan veig un mestre que diu m'ha tocat, Sant Llorenç de Morunys, o el que sigui, i sol pense en marxar d'allà. Com vols crear sentiment de pertinença als nens d'allà i estima el que tenen si tu no la tens? Aquests mestres de la República i abans de la República tenien aquest compromís social amb el poble, amb estimar l'escola. Si jo sol vaig a un lloc a treballar, el nostre ofici no és arribar i marxar. El nostre ofici és estar, és viure, és embodiment. Per tant, aquesta noia fa aquest lligam i diu, gràcies a l'activitat del bròquil me passa això, ho passo molt ràpid. Són tot productes dels nostres alumnes. Deixa'm dir aquest és molt bo. Aquesta investiga i troba que el bròquil, perquè clar, no dialoguen davant així, busquen informació, investiguen tal, i llavors troba que el bròquil és d'una gran prevenció pel càncer i sobretot pel càncer de fumadors, és a dir, gent fumadora que pren bròquil pot fer més prevenció. Llavors agafa un paquet de Marlboro i el titula Vale Oro i per tant fa tota una transformació del que seria això. Passo, per exemple, aquesta amb les 3 R's. Són tot produccions dels alumnes que fan en relació amb el bròquil. Aquesta, per exemple, ho porta l'esplai amb els nens, perquè passa una cosa amb això. Quan arriben amb el bròquil a casa, tothom diu, menys els nens. Aquest nen, per exemple, fixeu-vos-hi, li dona el bròquil i diu, plorava, que el veu que la cara plorava, es va acabar,
Vale? Els pares diuen, mira, fes-ho perquè has de passar l'assignatura, però... Anem a València, ara en un intercanvi, i ens trobem bròquils, també. I les valencianes, que els expliquen els altres, clar, me diuen això. Això és una tele que van trobar, això ve del Congrés, això és un altre rotllo que no cal deixar. Bueno, aquesta és la idea. Però clar, fixeu-vos que tot això és homogeni, que ho veieu, perquè tendeix a l'autosimilitud. Llavors, el que fem amb aquesta activitat és transformar la homogeneïtat amb heterogeneïtat i ho triturem. Fem un ritual a classe, porto la liquadora, observem el bròquil i diem, s'ha acabat veure la homogeneïtat. S'ha acabat. No existeix la homogeneïtat. I els hi faig repetir. Que mirem tots el bròquil? Sí. S'ha acabat la homogeneïtat. I llavors passen en fila a la liquadora i liquem. I què ens queda? Ens queda la societat líquida, el líquid, el que ens podem adaptar. Què diu Julie Allen, que és la investigadora que per això fem tot això del bròquil? Que aquells mestres més inclusius són aquells que són capaços de fer rizomàtics wanderings, que són relacions diverses, obertura de mirades, perquè això ens permetrà fer rizomàtic currículum. Entendre que qualsevol cosa pot estar relacionada amb qualsevol altra. I el bròquil ens ajuda amb això. Llavors, cada un dibuixa i a la classe, a la U04, si la voleu veure, hi ha tots els bròquils de cada any i és l'únic rastre que ens deixen tindre a la facultat. Aquestes són imatges que us he posat de quan el que veiem ens diu, doncs fem uau. I el que us encoratjo és que com a mestres i jo com a professora cada dia vull fer aquest uau. Perquè si nosaltres no fem el uau, no serem capaços de respectar el uau que fan els nens, que no l'hem de crear, el fan ja. El que nosaltres de vegades ni el veiem o els hi matem. I acabo amb una manifestació que vam fer fa 2 anys quan la LOMCE, amb els estudiants, veu que l'OMCE van posar llei que oblida els mestres capaços d'educar. Diu, ja poden dir missa, nosaltres actuem. Per tant, això us invito, ja poden dir missa, i més ara, això fa 2 anys, però ara encara és més bonic això encara, més contextual, també més actualitzat. Per tant, aquesta és una miqueta el que us proposo. I per continuar aprenent us invito després al taller amb l'Escola Bressol de Balàfia i d'aquí 15 dies el Congrés Híbrid Arts, Ciències i Educació que apareixerà, que crec que anirà molt bé. Ho reservem panera i ja està, i moltes gràcies. No m'he passat, no? No m'he passat. Una mica.